Ni el furisme ni el federalisme vuitcentistes no van desembocar, com era lògic, en un regionalisme de primer i en un nacionalisme després. La burgesia, autòctona, miop, sucursalista, no està a l'altura de les circumstàncies, potser perquè no és una burgesia a la moderna. Dels terratinents tampoc no podia esperar-se'n res. I les classes mitjanes i el proletariat, que és ben poc proletariat en l'accepció marxista del mot, van a remolc de la desorientació dels altres, tant si la segueixen com si s'hi oposen. Un balanç final no resulta precisament afalagador. I el que té de curiós el cas és que, sota la docilitat o la desviació nacionals, roman intacta, carregada de virtualitats explosives, la matèria primera d'un autòctonisme fort i efusiu. Ja queda inventariat tot allò que l'obstaculitza: provincianisme i provincialisme, particularisme i centripetisme, i tota la resta. Hauria bastat un sol polític realista i intel·ligent per a posar-lo en marxa. No crec en els miracles polítics, però sí que crec en l'eficàcia d'una o dues poques persones sagaces quan les circumstàncies són propícies. Al País Valencià fa 100 anys que les circumstàncies socials i econòmiques són propícies. Propícies per a fer-hi alguna cosa positiva, tan parcial com vulgueu i tan classista com vulgueu, d'una classe o d'una altra, però positiva. Ens han fallat els homes. La Renaixença valenciana no ha tingut un gran polític, ni tan sols un polític discret. Certament, els partits marginals a la Renaixença tampoc no l'han tingut. El País Valencià no ha donat cap polític útil en els temps moderns. Diputats muts o xerraires, una sèrie de ministres grisos i un tal senyor Samper, autonomista, hélas, de cap de govern per unes setmanes. És tota la nostra aportació al regiment de l'Estat. No ens hem pas lluït. Un bon polític, hàbil i convincent, hauria arrossegat el poble valencià a un destí més digne.